hemos pretendido con las condiciones o recomendaciones en yeso ligerado, velas, explicando más o menos lo que es, ¿no? Para que se entienda quién es San Juan, la más honesta, si no es la faceta o si no es la faceta, está en una plaza en Castellón. Però va haver gent que ja en aquells segles XIII, XIV, XV, XVI va voler passar a la història. Va decidir que els seus pobles no podien quedar-se sent menuts i que calia tindre l'ambició i la grandesa de voler fer alguna cosa important per la seva gent. Jo crec que aquesta reflexió, en un temps en què la crisi a vegades ens ha sumit a tots en pensar que coses grans no fan falta, des de la sensatez, des del sentit comú, en esta província també la volem fer, i Castelló vol seguir l'estela d'aquells artistes que ens van precedir per a seguir volent fer gran aquesta terra, volent ambicionar el millor per a aquesta terra, volent fer coses importants per a passar a la història, i la millor forma de fer-ho és rendir-li tribut a qui fa molts segles ho va fer i que avui, gràcies al treball fantàstic de Fran, del seu equip i de tota la gent que ha fet possible aquesta exposició, segur que des d'allà dalt estaran orgullosos de veure que molts segles després, molts anys després, la gent de Castelló, la gent d'esta terra, segueix tenint-li amor i apreci allò que ells van fer.